Bona tarda. Hola a tots i benvinguts a aquest primer debat web del Cinefòrum de Psicologia que fem per commemorar els 15 anys de la titulació de Psicologia i els 20 anys dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació i la UOC. Aquesta tarda estem aquí el Josep Baqués, que és professor titular de l'àrea de bàsica de la Facultat de Psicologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, i jo, que sóc la Modesta Pousada, professora dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la UOC, i ens hem trobat per començar amb una pel·lícula, amb una primera pel·lícula molt interessant. La pel·lícula és Memento, una pel·lícula de l'any 2000 dirigida per al Christopher Nolan i basada en un conte, en un relat breu del seu germà Jonathan Nolan. I si voleu, per començar una mica a recuperar el que hem vist a la pel·lícula, us passem en 1 minut i mig el tràiler subtitulat en castellà de Memento. I guess I've already told you about my condition. Funny, every time I see you. You don't remember where you've been or what you've just done. I can't make new memories. Everything just fades. What's the last thing you do remember? My wife, That's sweet. dying. You really want to get this guy, don't you? My wife deserves vengeance. When you find this guy, what are you gonna do? Kill him. Somebody's got to pay, Lenny. Somebody always pays. You have to be very careful. You wander around playing detective. Maybe you should start investigating yourself. This guy is so dangerous. He's gonna kill me. Who is he? What do you want from me? I want my life back! I think someone's trying to get me to kill their own guy. You can question everything. You can never know anything for sure. There are things you know for sure. You can't trust him. Even if you get revenge, you're not gonna remember it. You're not even gonna know that it happened. Who did this to you? You did. You don't know who you are. Ja estem aquí, el Josep i jo, per comentar la pel·lícula, però també volem que vosaltres, que no esteu aquí amb nosaltres, la pugueu comentar a través del Twitter. Sabeu que teniu l'etiqueta de Twitter CinePsicoWalk amb el coixinet al davant per comentar qualsevol cosa que se us acudeixi mentre estem aquí nosaltres, i els nostres companys ens faran arribar els vostres comentaris per incorporar-los en el debat. Josep, hola, què tal? Hola. Acabem de veure ara el tràiler de Memento, que crec que s'ha convertit en una pel·lícula com de culte, no?, entre la gent que li agrada el cinema. Sí, de fet, ara fa una mica miràvem quan es va estrenar per primera vegada a Anglaterra, no va tenir una audiència molt gran, però és d'aquelles pel·lícules que amb el temps, dirien, han anat guanyant en prestigi, i de fet algunes bases de dades la situen entre les 100 millors pel·lícules de la història del cine, almenys del cine occidental, deixant de banda Bollywood i tot això, però vol dir que és una pel·lícula que, a part dels premis que n'ha tingut força a diferents països, sobretot pel que fa al guió i pel que fa a l'edició, al muntatge, diríem. És una pel·lícula que s'estudia en escoles de cinema per la novetat que va suposar en el seu moment. I si vols, si entrem una mica en el tema... Ara parlaves del guió. Una cosa que és el primer que sorprèn quan comences a veure la pel·lícula és una sensació de confusió que està creada, tu m'explicaves, per la manera en què està construïda la pel·lícula. Hi ha com dos línies temporals, una línia temporal que a més és en color i una altra que és en blanc i negre, i que van com en direccions oposades, no? Una comença del futur i va cap enrere, i en canvi l'altra va com del passat cap endavant, en un sentit més convencional del temps. Sí. El que dèiem, que diríem des del punt de vista de muntatge, d'edició, doncs és una troballa, i no per simplement la novetat de fer un muntatge així perquè sí,
sinó perquè l'espectador se situa en una situació, diríem, de no saber per què passen les coses ni d'on venen, que d'alguna manera simula la situació en què es troba un pacient amnèsic profund, com seria el cas del Leonard, visquent, diríem, cada dia com si s'acabés de despertar en aquell moment. Davant de cada situació que es troba, per ell és com si comencés a viure en aquell moment. D'alguna manera, creus que el que vol el director és recrear, nosaltres que l'estem veient, aquesta sensació de confusió que té el protagonista, que té el Leonard arran del trastorn que pateix? Jo crec que d'alguna manera sí, que et situa en una posició de fer-te viure, de fer la dificultat d'entendre el que estàs visquent degut a que, diríem, el factor aquest temps queda retallat. O sigui, al tenir la impossibilitat de recordar el que acabes de fer fa una estona, doncs la seqüència temporal queda tallada de tal manera que no saps ben bé, en molts moments de la pel·lícula, el Leonard està en una habitació i no sap què fan allà ni com hi ha anat a parar. I això a l'espectador se li transmet, trobo, també d'aquesta manera, i per tant, diríem, és una situació en la qual el muntatge de la pel·lícula té més sentit encara fer-ho així perquè dona encara, diríem, més la impressió que es vol transmetre, no? Vol dir que... Hi ha un moment, que si de cas ja sortiran en el transcurs del debat, hi ha un moment que aquests dos fils temporals, el que va en color del present cap al passat i el que va al revés cap al futur, es creuen en un punt, que és el punt de confluència on sembla que totes les peces acaben posant-se al seu lloc, tot i que la pel·lícula deixa moltes peces obertes, no? Sí, digues. I també trobo que això està ben trobat, la idea aquesta, perquè ho fa a través de fotos Polaroid i ho fa a base d'una foto que és, quan es va revelant de manera automàtica, és en blanc i negre i després recupera el color i aprofita el moment d'una foto que s'acaba de fer i que la foto es va revelant i va obtenint color per passar una altra vegada de la situació del blanc i negre en el color. I amb la qual es tenca el cicle aquest, diríem, de dues línies temporals paral·leles diferents que s'han anat trossejant i acaben convergint ja cap a poca estona del final. Sí, és gairebé al final de la pel·lícula. Sí, és cap al minut, 1 hora 35, cap a 1 hora 35 és quan es produeix... Aquest és el punt en el que conflueixen les dues línies. Que, de fet, la pel·lícula, diríem, al final de tot, no és el final, diríem, de la història en si, perquè queda en aquest espai entremig, és a dir, que el verdader final de la pel·lícula són les primeres imatges. Aquest és des d'un punt de vista temporal, si tornéssim a retallar la pel·lícula a trossets i la tornéssim a muntar seguint l'ordre temporal exacte, l'última imatge de totes és la primera. I aquí per mi també hi ha un altre encert del director, que és que ja en la primera imatge ja ens dona una pista, perquè és una imatge que és en color, però a la vegada està passada enrere, és a dir, que es veu com les bales de terra van a la pistola i és com si en la primera imatge ens està avisant i ens està dient atenció perquè el color, les imatges en color aniran cap enrere. I és, diríem, d'alguna manera el que et fa entendre després el... Però, Josep, jo crec que segurament tots els que hem vist la pel·lícula, o molts dels que hem vist la pel·lícula, el primer que ens preguntem és fins a quin punt això que li passa al Leonard dintre de la pel·lícula es podria correspondre a una situació real, és a dir, podem trobar-nos a persones que tinguin el problema que té el Leonard, podem trobar-nos amb persones que, segons surt explicitat al llarg de la pel·lícula, tenen problemes del que ells anomenen memòria reciente, perquè, clar, aquí hi ha el primer error o la primera incongruència des del punt de vista de la psicologia de la memòria, no? Com s'etiqueta allò que pateix el... Hi ha algun error terminològic, però de fet, diríem, com a cas, sí que és no només possible, sinó que hi ha casos documentats similars al del Leonard. I de fet, com deies tu abans al principi, que està basat en una història curta del germà del Jonathan Nolan, de fet, se li va acudir la història
quan ell estava cursant estudis de psicologia. O sigui que tot fa suposar que per elaborar aquesta primera història, que per cert es deia Memento Mori, que vol dir recorda que moriràs, per inventar-se aquesta història va utilitzar coneixements de psicologia i segur que coneixia casos d'aquests, entre els quals, per exemple, un dels més famosos, el cas Akema, del Henry Molaison, que vam saber quan va morir, vam saber el seu nom el 2008, i efectivament són gent que tenen la sensació, tenien en aquest cas el Henry Molaison, de que com si a cada instant s'acabessin de despertar d'un somni. O a l'altre cas també famós del Clive Wedding, que en aquest sí que es pot trobar molta informació de YouTube, de documentals que s'han fet sobre ell. Clive Wedding, que havia sigut locutor d'una de les emissores de la BBC a Anglaterra, i que aquest senyor també explica que per ell cada moment és com tornar a entrar a viure. És com si diu, estic mort i de cop començo a viure. Jo vaig anotar una frase del Clive Wedding perquè recordo que la primera vegada que vaig llegir coses sobre el cas del Clive em va impactar moltíssim el que deia, que és molt semblant al que diu el Leonard en un moment de la pel·lícula. Mira, el Leonard en un moment de la pel·lícula diu «Es como si acabaras de despertarte». I el Clive Wedding, del qual hi ha un documental molt famós, El hombre con 7 segundos de memoria, diu «Puedes imaginarte una noche que dure 5 años, sin sueños, ni despertar, ni tacto, ni sabor, ni olor, ni vista, ni sonido, ni oído, nada de nada? Es como estar muerto. He llegado a la conclusión de que estoy muerto». I en les seves anotacions, les anotacions del Clive, és molt curiós com va anotant i tatxant-se a si mateix quan diu «Acabo de despertar-me en aquest moment, per primera vegada soc conscient de la realitat». I després de 20-30 segons tatxa allò i torna a escriure «No, el que he escrit abans no és cert, és ara que començo a ser conscient i que m'acabo de despertar». Aquest permanent despertar, que no està tan provocat per no tenir memòria reciente, sinó per ser incapaç de poder guardar els records d'aquesta memòria a curt termini en una memòria a llarg termini. És el que anomenem amnèsia anterògrada. És a dir, a partir del moment del trastorn, en el cas del Clive Wedding, que és una encefalitis, una infecció en el cervell, però en el cas del Leonard seria un traumatisme cranial, un traumatisme cranoencefàlic. A partir del moment en què es produeix sigui el trastorn o sigui, en aquest cas, el trauma, a partir d'aquell moment, diríem, hi ha impossibilitat de generar records nous. Per tant, diríem, la persona, si es troba amb algú i li presenta i li diu el nom, al cap de 5 minuts la persona ha marxat i, diríem, torna a entrar i hi ha una falta total de reconeixement. I això és el que està molt ben explicat en la pel·lícula, en seqüències en què la Natalie surt ferida perquè ell li ha donat un cop de puny, surt a fora i quan torna a entrar no sap el que ha passat. Es sorprèn de veure-la amb el tall a la cara i amb les ferides als llavis. I l'altre li diu que ha sigut el Dot o que ha sigut un altre, quan en realitat ha sigut el mateix Leonard. Llavors, aquesta situació, diríem, sí que és així. En els pacients aquests que estem anomenant, aquesta gent ha viscut així. I en el cas del Clive Wedding, la cosa més sorprenent és que aquest senyor, així com els primers mesos després del trastorn, de viure amb aquesta preocupació enorme de que a cada moment li semblava que era conscient, que començava com si sortís d'estar mort en un moment, curiosament, inclús en situacions tan dramàtiques, un s'acostuma. I el Clive Wedding de gran, diríem, és una persona alegre, bromista, capaç d'explicar acudits, tot i viure en aquesta mateixa situació. És a dir, que una situació
que ens pot semblar que ha de ser catastròfica, Intolerable, clar. intolerable, doncs una persona inclús s'hi acaba acostumant. És capaç d'adaptar-se. I si algú s'entretén a mirar-ho, per exemple, per YouTube, doncs es veurà de gran, hi ha documentals més recents on el senyor doncs, fa bromes d'ell mateix i fa bromes dels que l'entrevisten. Perquè tant el Clive en la realitat com el Leonard en la pel·lícula són conscients de que tenen un trastorn, perquè el Leonard el primer que fa quan coneixen algú és dir, tinc un problema de memòria. El Clive també n'és conscient d'això. El que passa que al principi el Clive no sabia què li passava. En el cas del Leonard sí que ell se suposa que ja ha acabat sent conscient. Al principi, diríem, en el Clive sabia que tenia un problema, que passava alguna cosa molt estranya, però no sabia el que era. I en el cas del Leonard, que aquí és on, diríem, sí que hi ha alguna errada, volguda o no, des del punt de vista, diríem, terminològic de psicologia de la memòria, perquè quan ell diu que no té amnèsia, doncs ja veiem clarament que sí que té amnèsia, i quan diu no, és un problema de memòria recent. Perquè molt probablement, en termes així més cinematogràfics, l'amnèsia que s'ha fet servir no és aquest tipus d'amnèsia anterògrada, d'impossibilitat de fixar nous records, sinó que s'ha parlat de l'amnèsia retrògrada, de l'amnèsia de no recordar qui ets, que és com molt novel·lesc també, de cop despertar d'un accident o despertar d'una situació traumàtica i no recordar ni qui ets, ni d'on vens, ni si estàs casat o no, o tens fills o no, i com has arribat allà, no? Que de totes maneres... Aquesta amnèsia retrògrada d'informació anterior en el moment, en aquest cas, de l'accident. Que, de fet, en la majoria dels trastorns acostuma a haver-hi també una combinació de les dues. I, de fet, en aquest cas hi és, també. En el cas del Leonard. Perquè part de les memòries que ell explica sobre la seva dona, hi ha molts moments en què es posen en dubte, tant ell... Hi ha moments que recorda la seva dona d'una manera i moments d'una altra. Inclús hi ha alguns dubtes de si inclús l'ha matat ell i tot. És a dir, que té, sobretot, una amnèsia enterògrada, però té alguns aspectes del que seria memòria més episòdica, autobiogràfica, que també pot ser que tingui algunes llacunes, que hi tingui alguns forats. És que això ens fa anar al títol que li hem posat en el debat de la pel·lícula, que és la veritat, la mentida i la memòria, no? Com semblaria que hi hagués una veritat, que hi hagués una realitat objectiva i que la memòria fos una mica la còpia d'aquesta realitat, del nostre passat i de les coses que hem viscut. Quan en el cas del Leonard no és així, però és que en el cas de qualsevol de nosaltres tampoc no és així. La nostra memòria i els nostres records són una construcció permanent, diríem, no? Sí, és a dir, des del punt de vista actual sí que diríem és indiscutible que la nostra memòria no fa còpies del que s'ha viscut, sinó diríem que aquests records es van modificant a mesura que anem aprenent altres coses, inclús a mesura que canviem d'idees o culturalment, és a dir, està modificada per moltes variables de tipus aprenentatge, culturals, etc., de gustos, de moltes altres coses. I això, diríem, és el procés normal. El que passa que, clar, en el seu cas, diríem, aquest dubte és sobre qüestions molt importants, diríem, i sí que hi ha, diríem, algunes situacions d'això que comentàvem, de terminològiques, que sí que potser val la pena aclarir. Per exemple, quan es parla de, diu, los condicionantes, que és en la situació en què el senyor Sammy Jenkins li fan la prova aquella de tocar una piràmide i rebre una descàrrega elèctrica. Clar, aquí s'està referint a l'aprenentatge per condicionament, és a dir, la traducció de condicionantes, aquí hi ha un error de traducció, és condicionament, aprenentatge per condicionament. Quan parla, diu, és aprenentatge per instint, doncs no, seria el mateix, seria aprenentatge en aquest cas per condicionament. Quan parla d'aprenentatge per rutina, doncs seria memòria procedimental, és a dir, inclús els amnèsics molt profuns, com seria el cas del Leonard,
tenen maneres d'aprendre i són aquestes, diríem, les que s'han d'utilitzar. Ara recordo una de les intervencions que s'han fet en el Twitter, a veure si el trobo, un company que preguntava de dir què es podria fer. L'Albert Garrigós ens pregunta, diu, si tinguessis un pacient com en Leonard, diu, quines eines es podrien emprar per fer-lo recordar? Fer-lo recordar no podríem, és a dir, recordar la informació posterior en el moment del traumatisme és impossible. O sigui, la memòria entesa com a record, aquesta persona no els tindria. El que passa que se'l pot ajudar d'altres maneres, se'l pot ajudar a base de repetició, a base de fer, diríem, determinades rutines, aquests que dèiem tant el pacient AKM Henry Molaison com el Clive Waring, quan arriben, per exemple, a un hospital on sigui nou, a base de moltes vegades d'anar repetint, per exemple, els mateixos recorreguts, es fan una certa idea d'una mena de mapa del lloc, i això és una cosa que s'ha pogut verificar, és a dir, que la repetició, la memòria procedimental... Fan un aprenentatge associatiu que no passa per la consciència, no passa per una recuperació deliberada i una recuperació conscient de la informació, sinó per una execució d'aquells aprenentatges associatius que s'han pogut produir. I a base de repetició, per això quan diu això per rutina o per instint, aquestes situacions, des d'un punt de vista nostre de memòria, parlaríem de memòries no declaratives. I aquí dins de les no declaratives hi hauria les memòries procedimentals, que són aquestes, és a dir, a l'Albert Garrigós li respondríem què es pot fer en un cas així? Fer-lo recordar? No, no pot. Una persona amb una amnèsia profunda com aquestes. Ara, el podem ajudar o bé a base de fer-li repetir moltes vegades les coses, o inclús per condicionament. És a dir, podem condicionar la persona, per exemple, que tingui determinades recompenses, determinades coses, que potser després d'haver fet no sé què... Que volem afavorir determinades conductes. Això podem afavorir una determinada... Els amnèsics, inclús profunds, tenen possibilitats d'aprendre. I això és el que també està bé en la pel·lícula, inclús les ajudes externes, el fet que ells s'ho... Clar, la pel·lícula és un temazo, no? El tema de... perquè al principi de la pel·lícula, el Leonard, quan recorda el Sammy, el cas del Sammy, parla de que és necessària una organització, o sigui, de que les meres anotacions no són suficients, no? I d'alguna manera això ens està parlant de que és necessària una organització de la memòria i que, a més, ell ha trobat com una ajuda més potent, una sistemàtica, que és a base de la fotografia i de les anotacions que fa a les fotografies i sobretot dels tatuatges en el seu propi cos, que això és una cosa que no es pot perdre, no? Que hi ha més indeleble que un tatuatge sobre la pell, no? A partir d'això, jo estic segur que aquesta informació no la perdré i això em serveix per tenir 4 dades fonamentals de qui soc, on estic i sobretot, i molt important, que si podem al final tornarem sobre això, de cap a on vaig, què és el que vull fer, perquè el més important per ell és trobar a qui ha, aparentment, a qui ha violat i assassinat a la seva dona i a la vegada matar-lo. Aquest és el seu objectiu vital i és per això que fa tot el que fa. Aleshores, aquestes ajudes externes que tu deies que són útils, en el cas del Leonard, a més estan molt ben posades visualment, perquè no són anotacions, són elements que podem veure, fotografies i tatuatges sobre la seva pell, que és molt gràfic. I que, de fet, en aquests casos de pacients que dèiem, s'utilitzaven. El senyor Henry Molaison tenia un sistema de fitxes on tenia coses anotades, és a dir, que sí que es requereix, diríem, ajudes d'aquesta mena i, diríem, darrerament, amb altres tecnologies, tipus, això que dèiem, fotografies automàtiques, etc. És a dir, que sí que això és necessari per poder, d'alguna manera... Tots utilitzem aquest tipus d'ajuts.
en la descripció una mica de la pel·lícula que posàvem, acabàvem dient, tots fem fotos, tots tenim agendes amb notes, amb telèfons intel·ligents, elements que són una prolongació de la nostra memòria interna, que estan fora de nosaltres, però que són part de nosaltres també. En aquest sentit, els tatuatges encara són més part del Leonard, però tots en fem servir aquests ajuts. I cada vegada disposem de més possibilitats. Aquest és un punt també interessant, que ens fa qüestionar l'ús que n'estem fent de la tecnologia. Crec que tenim un company que comentava també en el... Ho tinc aquí, el Manuel Armanyones ens el comenta, diu, per nosaltres el Google és la nostra memòria transactiva, és a dir, quan una cosa no la recordem, doncs anem al Google. El que passa que aquí, diríem, hi ha el tema de la importància de la memòria per la identitat. I llavors, clar, tu pots consultar el que vulguis al Google, però aquí hi ha una qüestió que és qui sóc jo, quines coses m'agraden, és a dir, que en definitiva, també d'una manera o altra, t'has de construir el teu propi jo i no pots anar a buscar el teu propi jo cada vegada. Sí que pots trobar fotos i pots trobar coses que hagis penjat en el teu Facebook, però, diríem, hi ha informacions que són... I, de fet, hi ha alguns experiments que s'han fet recentment sobre com es recupera la informació quan es fa servir una tecnologia o quan no es fa servir aquesta tecnologia, i el que es veu és que quan les persones saben que són capaces de recuperar la informació en qualsevol moment perquè l'han guardat a la seva tauleta o en el seu mòbil o en el seu ordinador, recorden millor la ubicació de la informació i com arribar-hi que el contingut mateix de la informació. Mentre que a la inversa, quan aquesta informació no està ubicada en cap element extern a nosaltres, recordem molt millor aquest contingut. De manera que, en qualsevol cas, fem servir una tecnologia o una altra, la memòria ha d'estar pel mig, encara que sigui... Per saber on t'ho has guardat. Exacte, encara que sigui una funcionalitat... Una funcionalitat diferent, no? En aquest cas s'observa això, que hi ha una persona pot tenir el seu sistema de tatuatges... Josep, perdona, tenim una pregunta de la... No sabem com es diu, anava a buscar el seu nom, però no, Jovadak, Ola Jovadak, que ens pregunta, la pèrdua de memòria es pot donar al cap dels anys d'un traumatisme cranioencefàlic o ja seria Alzheimer? Home, diríem, després d'un traumatisme cranoencefàlic seria normal que passés al cap d'unes hores, d'algun dia, però al cap de molts anys és molt poc probable. És a dir, si realment això hagués causat un problema fisiològic, un derrame cerebral, un deteriorament de determinat teixit, etc., segurament les conseqüències s'haurien observat al cap de pocs dies. Al cap dels anys seria molt difícil. Ara, aquí entrem, diríem, amb el tema general dels problemes de memòria, que poden ser d'orígens molt variats. Però vaja, respecte a mi em sembla que un dels temes que estàvem tractant que és interessant, que és aquest de la identitat, de dir com el fet de que recordis determinades coses sí i determinades coses no, diríem, tot això et va construint el teu propi jo, i que precisament quan hi ha algun tipus de problemes d'aquests, doncs canvia. D'alguna manera la persona és lleugerament diferent o molt diferent del que era abans, i això surt en la pel·lícula. Mira, a l'inici de la pel·lícula hi ha una frase molt il·lustrativa d'això, perquè justament el tema de la identitat jo crec que és un tema que creua la pel·lícula de dalt a baix. Al principi, en les primeres escenes, al Leonard li diuen al Teddy, diu, yo soy Leonard Shelby de San Francisco, y al Teddy le responde, ese es quien eras, no es en lo que te has convertido. I al final de la pel·lícula hi ha la frase aquella rodona i diu, todos necesitamos recuerdos para saber quiénes somos, diu el Leonard. I clar, això, diríem, entès en sentit contrari seria,
i depenent de quins records tinguis, seràs un o seràs un altre. I és el que, la com tu nostra dius, identitat està construïda a partir del que recordem de nosaltres mateixos i allò que recordem, com ho recordem i de quina manera ho anem construint i reconstruint és el que va determinant aquesta identitat, no? Sí. Aquí, per exemple, ara em ve al cap una pel·lícula una mica més recent que era Todos los días de mi vida, d'un cas real també, d'una noia que després d'un accident de cotxe va patir una amnèsia molt forta i inclús li va canviar els gustos pel vestuari. I són casos reals, és a dir, algú, al perdre memòria de diverses dècades de la seva vida, pot tornar a tenir uns gustos, per exemple, de vestir, de pentinat, inclús de persones que li agradin o no li agradin, doncs anteriors en el moment, diríem, de les memòries que havia perdut i pot canviar els gustos degut a això. Pot tornar enrere, vols dir? Pot tornar enrere uns gustos anteriors i en aquell cas era d'un nòvio anterior que havia tingut que li agradava més que el que tenia actualment, que li deixa d'agradar, no? I efectivament, és a dir, pot semblar que és un invent d'una pel·lícula, però és així, és a dir, la identitat de la persona pot canviar a tants nivells que sigui un altre, diríem això, inclús amb idees o amb gustos. I hi ha més temes, també, diríem, que estan pendents. Jo volia continuar una mica amb això que deies de la identitat, perquè és que em sembla un tema fonamental. Perquè, de fet, alguns teòrics importants sobre la memòria han plantejat justament que aquesta és la funció que compleix la nostra memòria. És a dir, que la memòria no seria tant un instrument de record d'allò que va passar, sinó un instrument de construcció de la nostra pròpia identitat i del nostre jo. Clar, fins i tot a la pel·li dubtem, en el cas del Leonard, de si és un assassí per venjança de la seva dona, si ell n'és conscient, si va matar o no va matar la seva dona, si la seva personalitat ha canviat o no. Quan perdem aquesta capacitat de construir-nos i de construir la nostra identitat, perdem el nord. A veure, jo no crec que ho puguem explicar en termes de canviar, és a dir, sempre construirem una o una altra, la que sigui, no? O sigui que es fa difícil saber si havia de ser una i és una altra, sinó la que sigui, no? Construirem una o en construirem una altra. I efectivament, clar, dins de les funcions de la memòria, clar, hi ha aquest aspecte en general adaptatiu, en el qual aquesta és una funció molt important. Però, clar, també, diríem, els aprenentatges també tindrien, o sigui, la part, diríem, de construcció del jo és molt important, però també, diríem, aquelles coses que quan les fem una segona vegada en traiem profit de fer-les abans. Vull dir que els dos aspectes serien importants, no? La part, diríem, de construcció de la pròpia identitat i que d'alguna manera, al fons de tot, el que fa és ajudar-nos a ser feliços, si anem a mirar, construir un cert tipus d'identitat que ens ajudi a viure una història sobre nosaltres mateixos, que ens ajudi, diríem, a adaptar-nos bé i a viure d'una manera plena i feliç i harmònica, i l'altre seria aquest, que en això també ens hi ajuda la quantitat de coses que anem aprenent, que ens podem beneficiar d'haver-ho viscut una vegada, perquè en les pròximes ocasions treure'n algun profit, no sé, un lloc que hem estat abans i sabem on està la porta, doncs a la següent vegada això ens facilita, no? Vol dir que hi ha el tema aquest també. Mira, tenim un comentari de la Loli, de la Loli Jareño, que no sé ben bé si és una pregunta, però jo diria que és més aviat un comentari. Diu, no poder crear nous records també acaba modificant la memòria enterògrada cada vegada que la recupera. Bé, a veure, no sé si es refereix, m'imagino que es refereix més a la memòria retrògrada, perquè memòria enterògrada no en podria construir, és a dir, la persona que està incapacitada
la persona que està incapacitada per adquirir informació nova, en aquest cas records nous, clar, no, precisament el que tindrà molt perjudicada serà l'anterògrada. Volia dir, acaba modificant la memòria anterògrada, i això és cert. Clar, la memòria retrògrada també, però de fet en tothom, no només en les persones que tenen, és a dir, em sembla que... El record que elaborem en un moment donat d'un episodi passat, que no és una còpia del que va succeir, afecta el record posterior que tindrem perquè d'alguna manera el modifica, no? Perquè reinterpretem i els donem un sentit diferent a situacions viscudes, és a dir, experiències anteriors, les llegim d'una manera diferent i per tant contínuament anem... Aquí hi ha els comentaris que fa el professor Conway sobre... L'Eulàlia Hernández també té un dubte, però jo no l'acabo d'entendre, a veure si tu m'ajudes. Sí, jo crec que és una mica un problema de traducció en la pel·lícula, quan es parla de l'aprenentatge cap enrere. Jo crec que amb la versió en anglès em sembla que no era exactament així, però sí que surt el tema aquest de dir aprendre per instint, que ho hem relacionat. No tant la memòria per instint. Les maneres en què una persona pot aprendre són molt variades. Hi haurà des d'aquestes que són més de tipus declaratiu i més conscients, però esclar, hi ha moltes altres formes, com dèiem abans, a base de repetició, és a dir, procedimentalment, i també per condicionament, i quan es refereix a instint, està clar que aquí es refereixen... És a dir, que des del punt de vista de memòria humana hauríem d'entendre els aprenentatges com que són múltiples, que hi ha, i possiblement tots funcionen alhora de manera simultània, és a dir, que aprenem de moltes maneres i per molts sistemes diferents simultàniament. I per això deia que una de les opcions que s'han d'utilitzar en casos de persones amb problemes de memòria és recórrer a d'altres formes d'aprenentatge quan n'hi ha una que és la que falla. I si has de recórrer a les rutines, és a dir, a la memòria procedimental o als condicionaments o el que sigui. I abans et volia comentar... Et vaig interrompent, a mesura que van sortint... Et volia comentar perquè trobo que és interessant, quan parlem de com el que som ara ha modificat els records anteriors, el professor Martin Conway, que és especialista en memòries autobiogràfiques, en alguna de les entrevistes que li han fet, comenta el fet conegut de que quan som grans, moltes persones grans, si realment analitzéssim algunes dels records que ells expliquen de quan eren petits o de quan eren joves, possiblement n'hi ha alguns d'aquests que possiblement són falses memòries o s'assemblen poc a com va ser. Però la conclusió del professor Conway no és de dir ui, que malament, quina errada. No, és de dir, això li resulta adaptatiu a la persona gran tenir aquests records de quan... Oi que li va bé? Que, diríem, ha reconstruït el seu passat en funció d'això i li ha funcionat i li ha anat bé? Doncs ja està, és aquesta, per això té a veure amb el tema de la identitat i té a veure de com anem reconstruint el nostre passat en funció, diríem, de la situació actual. I això, de fet, quan una persona escriu les seves memòries, les escriu mirant des d'ara, és a dir, les reinterpreta, i quan llegim la biografia de qui sigui, sempre ho llegim des de la reinterpretació que fem del final de la història o en el present. I per tant, cada cosa adquireix significat nou a mesura que va canviant la vida, anem reinterpretant. Hi ha un altre tema també en la pel·lícula que m'agradaria comentar que té a veure amb si és amnèsia o no és amnèsia, o si es pot fingir o no es pot fingir, perquè és un tema que surt molt amb tots els fragments del Sammy Jenkins, que li fan proves, etc. I hi ha diversos moments, inclús en fòrums sobre la pel·lícula, això que es diu, no, el Sammy Jenkins no és que fingís tenir amnèsia, el que passa
que tenia una amnèsia que no era d'origen fisiològic, que no era, diríem, un trastorn fisiològic, sinó que era un problema mental, era un problema psicològic. De fet, en la pel·lícula el Leonard és això el que acaba concloent quan fa l'avaluació, diguéssim, com a perit de la companyia d'assegurances del SAMI, no? Que el problema que té no és un problema físic, no és que vulgui fingir, però l'origen del problema no és fisiològic, sinó és, diríem, el que en diríem una amnèsia psicògena. Moltes vegades, quan una amnèsia no s'ha trobat a l'origen, se li fan tota classe de proves i efectivament hi ha una amnèsia profunda i no trobem a l'origen, se li posa aquesta etiqueta. Però a vegades és, diríem... Per desconeixement. Sí, perquè no sabem, potser més endavant es trobarà quina era la... però a vegades passa això. Ara, diríem, en la pel·lícula sí que hi ha la prova aquella que li fan de l'aprenentatge per condicionament, que jo crec que això sí que estigui fet expressament o no, sí que és un error, diríem. Si el Sammy Jenkins verdaderament té una amnèsia, encara que fos d'origen psicològic, que fos una amnèsia psicògena, quedaria condicionat. Quedaria condicionat i la segona vegada es resistiria, potser al final l'agafaria, però es resistiria a agafar la piràmide que dona Can Rampa. És a dir que... Aquesta és l'anècdota de Claparet amb l'agulla a la mà, amb la pacient. Això, d'una pacient amnèsica que la van punxar i després la senyora retirava la mà. Retirava la mà i deia que de vegades a les mans s'amaguen agulles. S'amaguen agulles, però ella no sabia res, no recordava, però... I ho dic amb el sentit que efectivament aquesta és una prova que s'utilitza quan es vol detectar si algú fingeix, perquè esclar, les amnèsies psicògenes moltes vegades diríem, en judicis, en situacions de psicologia jurídica, hi ha el problema típic de les persones o que no recorden. Hi ha molta gent que es torna amnèsica quan ha d'anar a judici o quan li han de prendre declaració, no? No ho sé, no recordo res. Sí, això passa molt sovint. I una de les maneres és aquesta. El que fingeix pensarà que és convenient que agafi la piràmide perquè ell no se n'ha d'en recordar i fa això. I en canvi, el que sap de què va, sap que precisament si fos amnèsic deixaria d'agafar la piràmide perquè estaria condicionat. No sabria probablement explicar per què no la vol agafar, perquè el record explícit no el tindria, però es resistiria, li notaríem una reacció a què es resisteix a tocar allò. I vull dir que en aquest cas jo crec que potser sí que si parlem, diríem, d'algun aspecte que des del punt de vista més de psicologia de la memòria no està molt ben tocat, potser seria aquest, perquè en el Sammy Jenkins l'hauríem de diagnosticar que realment, si fos així, estaria fingint. No seria pròpiament una amnèsia, sinó que estaria fingint. I després hi ha algun altre aspecte també que és una mica, diríem, poc plausible des del punt de vista de memòria, que és, per exemple, que una persona així es pogués conduir per la ciutat, perquè segurament a la segona cantonada que arribés... Ja no sabria on anava ni què anava a fer. No sabria ni per què havia sortit, és a dir, podria conduir, podria entendre els senyals de tràfic, això ho podria fer molt bé, podria inclús recordar els carrers, si és la mateixa ciutat on havia viscut anteriorment, segurament. El problema seria el dia que li canviessin direccions de carrers o li canviessin noms, llavors sí que es perdria. Però la gran dificultat al conduir és que tu quan surts vas a algun lloc i aquesta persona al cap d'uns quants segons deixaria de saber on va. Mira, justament això enllaça, perquè no tenim gaire temps ja per mantenir el debat, però és que acabes d'enllaçar amb un tema que jo penso que és interessant d'apuntar i de tancar-ho aquí, que després cadascú... Parlaves de saber on va. Clar, la memòria no només ens permet recordar el que ja ha passat, sinó que la memòria també té una funció cap al futur. La memòria ens projecta cap al futur perquè ens permet planificar, mirar cap endavant, orientar la nostra acció en això, en l'esdevenir, en el futur. I hi ha un parell de moments molt petits a la pel·lícula, però que apunten també a aquesta funció fonamental, quan el Teddy, abans de morir, abans de ser assassinat pel Leonard, li diu
que no és la primera, quan ha matat el nòvio de la Natalie, que no és la primera vegada que ha matat el Johnny G, que el Johnny G ja l'havia matat i que aquest cop l'ha tornat a matar. I d'alguna manera el que ens mostra i el que després reflexiona el Leonard és la necessitat que té el Leonard de tenir aquest objectiu vital que té tatuat en el seu pit, trobar i matar l'assassí de la seva dona, perquè és l'única cosa que segurament li dona una perspectiva de futur i li permet mantenir el que és com agafat, com lligat, com unit i amb una orientació cap a algun lloc, que és el que no li passava al Sammy, que és al principi de la pel·lícula el Leonard ho diu, que el Sammy no té això que té ell, que és un objectiu, i que és el que li permet mantenir-se viu, perquè tota la resta és pura confusió i a mi aquesta funció de la memòria, no només de mirar cap enrere, sinó sobretot mirar cap endavant, penso que també és molt interessant de posar-la sobre la taula i de És el que donar-li el seu anomenem paper. memòria prospectiva, que de fet durant dècades s'havia treballat poquet i que cada vegada té més importància i efectivament, o sigui, hi ha persones amb dèficits de memòria que del que més fallen són de memòria prospectiva i curiosament de test que mesurin memòria prospectiva n'hi ha pocs, quan és una de les qüestions, però efectivament disposar d'un objectiu, diríem, anar cap al futur, tenir alguna perspectiva futura d'alguna cosa que volem aconseguir, d'alguna manera és el que ens guia i que dona sentit a moltes de les coses que fem. I el no tenir-ho, i com tu dius, està molt bé ja al final de la pel·lícula, quan el Leonard acaba dient potser sí que ja havia matat algú, el que sigui, però jo ara continuaré buscant, el meu objectiu és seguir buscant qui va matar la meva dona, encara que potser, vés a saber si, però m'és igual, jo continuaré amb la meva feina, i això també encaixa amb la idea aquesta de que la memòria té a veure amb la identitat i a la vegada també té a veure d'alguna manera amb la felicitat, amb el que ens proposem, diríem, de fer amb aquelles coses que ens poden interessar. Per exemple, la memòria, doncs, determinats records, poder evocar determinats records plaents, doncs ens fan estar millor i viceversa. I ser capaços de que no ens vinguin al cap records de situacions, diríem, emocionalment traumàtiques, doncs també. I aquí, diríem, saber gestionar la memòria d'un mateix també té a veure amb poder ser feliç, i és una perspectiva, diríem, de que un ha de ser conscient de la seva memòria i de com la cuida i de què vol fer amb ella, perquè és una eina que té que el pot ajudar no només a aprendre i a viure situacions amb determinats avantatges, sinó el pot ajudar a ser feliç també. Doncs perfecte, Josep, moltíssimes gràcies. Jo penso que amb aquesta idea tanquem molt bé el debat d'avui. Us agraïm a tots que ens hagueu seguit i fins al proper debat, que serà molt aviat.